És el moment de... Bueno, passar balanç, no? Ja el farem més endavant, no? Però sí, de, per mi, l'acte més important de, del Congrés, que és el que hem de decidir entre tots plegats, els que som aquí, i és conformar o donar sentit a tot el que hem fet al llarg d'aquestes dues jornades, no? I és intentar muntar una coordinadora del voluntariat on estiguem tots agrupats i on puguem fer accions de suport i de, sobretot de divulgar dels projectes que esteu fent. Que sí, és evident, i clourà l'acte la Marina, que ens en farà un resum, que ja me l'ha fet abans a cau d'orella, de lo fantàstic que ha set aquesta jornada. Vol dir que no insisteixo en aquest aspecte, els elogis ja vindran de la seva banda. Estem aquí per discutir això, no? En principi, si tots heu vingut aquí és perquè teniu ganes de tirar-ho endavant. Us hem fet arribar en totes les carpetes una proposta d'estatuts. Lògicament, això significa que els donem per llegits. Llegits, eh? O sigui que no els llegirem ara. Sí, donarem la paraula a qui vulgui intervenir per proposar algun canvi, alguna modificació del que no us sembli pertinent de, dels estatuts, algun defecte, alguna cosa que hi vulgueu afegir. És un torn obert. Mentre decidiu si voleu afegir-hi res, només dic que la part legal hem estat assessorats, com tot el que fem aquí altruistament, per un bon advocat, que és un bon amic, el Carles Baronet. Vol dir que està tot repassat. Qui vol intervenir? Algú? Algun... Queden aprovats. Majoria absoluta. No, no hi ha... Sí, molt bé, bravo. Què és important d'aquí? Sobretot que el porteu a les vostres entitats, i que si ningú veu res que es pugui canviar, que pugui implicar algun tema que generi conflicte amb la seva entitat o associació, doncs se'ns faci arribar, i si s'ha d'incorporar ho incorporarem, perquè el que volem és que estiguin al màxim d'oberts perquè tothom hi pugui ser i participar. Si ho heu llegit una mica, veureu que està obert tant a entitats com a associacions que no estiguin legalment constituïdes. Hi ha diferents fórmules, hi ha els adherits, etc. Hi ha qui té veu i vot, els que siguin membres de ple dret, i els altres doncs, podran assistir igualment a totes les activitats, actes o el que fem, sense capacitat de vot, si només són adherits, perquè els seus estatuts, això ens hi hem trobat, ens ho han demanat sobretot, em sembla que era des de Càritas i Creu Roja, perquè són entitats del Consorci Hospitalari, bueno, hi ha una sèrie de gent que té dificultat en formar-ne part com a ple soci. Dit això, diferents coses. Quan tingueu aprovat aquest document, que també us farem arribar, amb els mails que ja tenim de tots vosaltres, perquè així tindrem un model tipus, si llavors ens el voleu modificar, doncs no hi ha problema. L'heu d'aprovar per les vostres entitats, associacions, a través d'una assemblea, i aquest document és el que ens permetrà, el dia que ara proposarem, constituir formalment la coordinadora. I això ha de ser d'aquí uns mesos, lògicament, perquè hem de donar temps que tothom celebri assemblees i puguem fer tot el que calgui, si hi ha modificacions i altres punts a tractar. Vol dir que una de primera data que proposem, si no hi ha res en contra, amb aquesta unanimitat que ens caracteritza, seria el 13 de març, que és un divendres del 2020. Si us sembla bé, faríem... Ja hem fet dues jornades prèvies al Congrés, vol dir que faríem una altra jornada, No, però seria una jornada important, aquesta del 13 de març, perquè serà la constitució formal i serà l'acte que ens servirà llavors per presentar els estatuts a la Generalitat i constituir-nos oficialment com a associació. Digui, digui. Ja sé que escombro cap a casa.
Sentia, sí. Ja sé que és com brocar cap a casa, però nosaltres el 13 de març encara no haurem celebrat la nostra assemblea general, que la celebrem al març. I això ho voldríem posar a consideració dels nostres socis. Per tant, teòricament no ens hi podríem adherir com a membres de ple dret, no? No, no, busquem una data que vagi bé a tothom. Nosaltres el celebrem al març, però acostuma a ser l'últim divendres de març. Anem per la... Mirem l'abril. Jo ja ho sé, no vull condicionar res, però a nosaltres ens agradaria tenir el suport de la nostra assemblea i si no és així haurem d'esperar un any o celebrar una assemblea extraordinària només amb aquest punt, i és clar, ens sabria greu. Som Osona contra el càncer. Què us sembla? Ho passem a l'abril, els aixutxem que convoquin una extraordinària? Aquest sí que és, aquest sí. Va, votem, no? Que facin una extraordinària, els hi demanem, els hi supliquem. No, no, tots diuen que l'abril, no? Perquè ningú aixeca la mà. O sigui que tothom us estima. És un acte més d'amor. L'abril, quin dia tenim el 23, que és el Sant Jordi, que ens condiciona? Què més hi ha? Quins dies és Setmana Santa? Déu. El 3, millor, no? El 3 o el 17? 3 d'abril o 17 d'abril? Qui vota pel 3 d'abril? 17 d'abril? 17 d'abril, sí? Aprovat, va, 17 d'abril. Us anirem passant la informació, però ja us apunteu a aquesta data. El 17 d'abril seria la data que marquem per la celebració d'aquest acte importantíssim, que serà la Constitució de... Tot això ja ho direm, però a la tarda. Tarda-nit, que llavors podem fer un soparet. Més coses. És evident que a partir d'aquí, si nosaltres hem set una junta promotora, junta organitzadora, el que vulgueu dir, tota una sèrie de gent que hem arribat fins a aquest punt, no?, que és l'organització del Congrés. Mentre hi hagi aquest, entre cometes, buit de poder fins que no es constitueixi l'associació, nosaltres proposàvem que es creés una junta provisional, que ja ens l'hem amanida, lògicament. Aquí és la proposta que us portem, si us sembla bé. La forma seria la mateixa de l'associació, que és bàsicament el que es fa a tot arreu. Hi ha d'haver un president, un secretari, secretària, tresorer, i vicepresident, vicepresidenta. Elles han, dins del grup de la junta promotora o del grup promotor, elles s'han brindat a formar part de la junta. La Montse Porta de tresorera, l'Isabel de secretària i la Montse Monconill de vicepresidenta. I m'han dit que faci de president. Jo no ho he proposat. Però llavors hi ha tota la part que és bàsica i essencial. Això només és un formalisme, que no és una associació ni ho serà mai, per descomptar, presidencialista, com algú insinuava per aquí, sinó que serà absolutament assembleària. Llavors, el que són les vocalies, hem fet el de sempre, no? Un mail a tota la gent que forma part de la junta promotora dient no qui vol ser, qui vol seguir a la junta, sinó que havia d'enviar un mail qui no volia seguir a la junta. I com que tothom els fa vergonya dir que no, tots estan disposats a seguir també a la junta. Vol dir que la junta promotora segueix tota i a més està oberta, només faltaria, a tots els que de vosaltres vulgueu ser-hi. Vol dir que a partir d'avui també en el mail que ja teniu, o contestant ja perquè farem un resum del que ha set el Congrés que us enviarem a tots, els que vulgueu participar
d'aquesta Junta Provisional fins a arribar a la Constitució de la primera Junta Oficial, doncs només heu de fer que dir-ho. En aquest cas no direm que el que no contesti també serà ja considerat membre, sinó que us demanem aquest petit esforç de dir que voleu formar-ne part. Quan més siguem, doncs molt millor, no? Us sembla bé tot això? Sí? Aprovado? Digui, amb banyeta. Sí, exacte. Tots els membres de la ANCET, o sigui, ningú està aquí com a nom propi, sinó com a pertanyem a entitats, no? Jo soc la Montse Porta, estic a l'associació Messaia de voluntaris del Voltreganès i que està a Sant Hipòlit, que fa acompanyament de gent gran que té solitud no desitjada. Jo em dic Isabel Carrera. Sí? Funciona? Ah. Em dic Isabel Carrera i estic aquí representant a la Fundació Hospital Santa Creu. Jo sóc la Montse Monconill i estic dintre de la Ballada de Cuina Solidària. Molt bé. La resta de gent... Bueno, hi ha gent de... És que em descuidaré gent i em sap molt greu, eh? Hi ha gent d'Opcions, de Càritas... Però tota la gent que ha participat d'una manera o una altra està... Les entitats estan penjades en la web del Congrés. Vol dir que allà hi ha tota la gent. Però tot això ho descriurem i ho enviarem a la Constitució formal d'aquesta Junta Provisional. A partir que rebeu el mail, donarem també en el mail un temps, no més de 15 dies, per rebre les sol·licituds de la gent que vulgui formar-ne part i llavors ens tornarem enviar un mail ja dient i explicant cada persona que hi ha i de quina entitat és i on pertany. També acompanyarem de tot el resum econòmic del Congrés, perquè hem tingut uns patrocinadors que ens han ajudat a tirar endavant tot això, que ja vam recordar d'entrada, però ho torno a dir, és l'antiga Fundació Caixa Manlleu, l'Ajuntament de Vic i l'Obra Social La Caixa. N'hi ha alguns que encara ens han de dir la xifra, però bueno, jo crec que entre tots plegats estarem al voltant entre 3 i 4 mil euros. Vol dir que només ens hem gastat diners en paperassa, en papers, pancartes. El Tupí va fer la seva aportació fantàstica i solidària del sopar que ens va acompanyar. Llavors vam fer el concert. Allà de l'entrada hi havia un euro per nosaltres, però el concert, com que tots éreu a dormir, va venir molt poca gent. Hi ha algú que s'ha dormit una estona per recuperar forces d'ahir a la nit. Però bé, però tot això, lògicament, aquest és un tema que sempre ha de tenir l'absoluta i màxima transparència, i això serà el detall, tota la nostra feina, per descomptat, i per tota la gent que vulgui participar en aquesta coordinadora, que vulgui formar part de la Junta Directiva i de tot plegat, són feines absolutament altruistes, com no ho entenem de cap altra manera. Mentre no arribem a la Constitució formal de la Junta, a partir de la Constitució de l'Associació, hi ha 5 punts, bàsicament, que, si us sembla bé, podria treballar aquesta Junta Provisional. Un seria buscar tots els mecanismes i recursos per posar en marxa la plataforma d'internet. Ahir al vespre ens van presentar aquelles dues opcions, que són a nivell de Catalunya, llavors hem d'intentar, que és un dels nostres objectius, fer una web, que serà la nostra primera plataforma, on hi hagi totes les entitats adherides o amb ganes d'adherir-se a l'associació, doncs començar a treballar ja en aquest projecte. Els recursos que puguin sobrar, que ens sobraran del que hem fet avui, ja serviran per buscar l'assessorament, la gestió professional, el que sigui, per tirar endavant aquest primer objectiu, que és la plataforma d'internet. Un segon objectiu seria començar ja a sumar entitats.
perquè molts ens hem conegut avui, però hi ha moltes entitats que encara no han vingut i que podrien ser-hi i haurien de ser-hi. Vol dir que ens tocarà fer una mica la feina de divulgació. Aquest és un dels objectius, no tan sols de la Junta, sinó de tots vosaltres també, d'encomanar altres entitats que conegueu, que puguin formar-ne part. Aquí bàsicament ha estat gent del món social, del voluntariat social, però recordem que un dels nostres objectius des del moment de la mateixa constitució d'aquesta Junta Promotora va ser intentar integrar gent de tots els sectors, l'altruisme, el voluntariat, i és en tots els camps, en el món esportiu, en el món cultural, en el món social. Vol dir que això està obert a tothom. Tota la gent que treballa altruistament i que fa accions de voluntariat és benvinguda a l'associació. El tema de la Constitució ja hem quedat, que és el 17 d'abril, vol dir que aquí també recollirem, prepararem tots els formulismes que s'hagin de tenir en compte. Si hi ha tots els dubtes importants que hi vagin havent o tot el que anem avançant, anirem fent un comunicat com a mínim mensual, si és necessari abans també el farem, però com a mínim mensual de com anem evolucionant amb totes aquestes propostes que ara, si us sembla bé, aprovarem. Després, ja ho hem començat a fer una mica, hi ha gent que ja s'ha començat a intercanviar telèfons, vol dir que nosaltres també hauríem de començar a assumir ser el pont de trobada de tots els dubtes que tingueu de qualsevol àmbit. Nosaltres, com que ja tenim aquesta base de dades, que són totes les entitats que heu participat avui i d'altres que coneixem, qualsevol dubte que tingueu el podeu canalitzar, començar a canalitzar ja a través nostre i intentarem buscar respostes de qualsevol cosa que us pugui afectar. I el darrer punt seria, si us sembla, intentar ja marcar una línia del que podria ser o del que ha de ser el nou congrés d'aquí un any, almenys fer una proposta, deixar un camí, no massa tampoc guiat, però sí assenyalat perquè la Junta que es constitueixi no hagi de començar de zero, sinó que hi hagi ja una feina, un xic preparada a partir del resum i del que hem fet aquí, del que anem recollint, de com es podria enfocar aquest segon congrés i si s'ha de seguir dient congrés o busquem una altra fórmula, la festa del voluntariat, el no sé què. Però ens sembla, que per això vam fer d'inici ja buscar aquesta paraula de congrés, que és important tota aquesta part de formació que va acompanyada d'un congrés i sobretot el marc. Poder-ho celebrar, seguir-ho celebrant aquí en el marc de la Universitat de Vic, això ens dona una garantia i és un paraigües per nosaltres, per tots nosaltres, de seriositat i d'objectius de futur que no ho podem deixar perdre. Vol dir que aquests serien els 5 punts. Si hi ha alguns dubtes, paraules a dir, a demanar, endavant, ara és el moment. Fantàstic. Hola, jo volia saber si aquesta entitat que es proposa tindrà forma de fundació, d'associació, de federació, perquè nosaltres som entitats, per tant seria una entitat de segon nivell, de primer nivell. Com es planteja aquesta entitat? I bé, no sé. Sí, es planteja com a associació. Fer com una federació era més complicat i nosaltres no, sobretot això ho tenim claríssim, no anem a prendre protagonisme de ningú, només anem a donar suport a totes les entitats, a sentir-nos acompanyats, a divulgar les feines que es fan i els treballs que es fan. Una fundació, per descomptat, és impossible, no té sentit pel que estem. A més, és complicadíssim, requereix tota una sèrie d'elements, que aquest és un tema que hauríem de discutir, que avui no ho hem fet, però tota aquesta normativització que l'administració està imposant a les nostres entitats no té cap sentit, vol dir que hem de buscar la fórmula més senzilla, que és l'associació, i a partir d'aquí trobar-nos i còmodes. Per això us deia que si algú a través del que s'ha escrit aquí queda fora, hi ha d'haver la manera perquè tothom qui vulgui ser hi pugui ser.
No, no hi ha més coses? Així també això s'aprova per unanimitat, aquests 5 punts de treball. Us sembla bé? Sí? Cada vegada intervens, eh? Tinc fitxada ja. Voy a ser un poco puñetera. A ver, Joan, has dicho que vas a creer, bueno, que una de las funciones de esta dirección provisional es la creación de la web. Estoy revisando que actualmente el Congreso está alojado en la web de la Universidad de Vic. Mientras no se haga, ¿seguirá ahí la información o qué? Y lo que te comenté antes, y ahora es, lo voy a hacer público, a nosotros nos interesaría mucho que toda la información que hay de las otras organizaciones estuviese por lo menos colgada ahí para poder revisar y no estar sacando fotos de todos los paneles, que eso es... Tens tota la raó, m'ho ha dit abans i m'ho he descuidat. Tots aquests PDFs, que això ho hem imprès, tot això ho penjarem a la web. És evident que no ens ho han dit, però és evident que la universitat seguirà tenint aquest espai disponible per nosaltres. Llavors tenim registrat ja el domini osonavoluntariat.cat. Allà hi ha una imatge just del primer congrés, perquè l'adreça que anàvem a parar d'internet de la universitat és una mica complicada. En canvi, això ens serveix d'enllaç. Clicant a osonavoluntariat.cat, només clicant allà ja anem a parar a la pàgina aquesta de la Universitat de Vic. I allà penjarem tots aquests pòsters i més informació. Si ja tenim això, segur que no ens posen cap pega, al contrari. Vol dir que ja ho anirem derivant cap allà, perquè en un futur el que vam traslladar en aquest domini, que ja serà el nostre, osonavoluntariat.cat, això ja ho hem de memoritzar, és fàcil. Res més? Doncs ara donarem la paraula a la Marina Geli, que acomiadarà una mica el Congrés en nom de la Universitat. Bon dia, ja hi ha ganes d'acabar, suposo, però jo deixeu-me que no penso fer cap resum, però algunes consideracions en relació a... Primer, agraïments. Primer, que em sembla que ens hem de dir, val la pena també autoreforçar-nos, que la decisió que es va prendre de fer aquest congrés va ser encertada. Per tant, és una decisió que es va prendre ja fa temps, després de moltes reunions, durant un any llarg, després d'haver fet dues prèvies, i es va decidir fer aquest congrés. I ara hauríem de fer tots, jo crec que parlo en nom de la majoria de nosaltres, ha estat molt positiu. Perquè tot i que és una comarca relativament petita que ens coneixem tots, ha passat una cosa extraordinària, que no només ens hem conegut o ens hem reconegut, sobretot. Ens hem reconegut com a formadors d'una part d'una comunitat que té valors compartits. I aquest és un element molt, molt rellevant, que és objectiu, però alhora ja passa. Per tant, jo crec que hi ha l'agraïment a tothom, en el nucli dur que els he vist. Estic segura que hi han fet més de 50 reunions entre tot aquest temps. Per tant, ha estat una feina addicional a les seves vides professionals o personals i a les seves pròpies entitats. I jo crec que als patrocinadors, a l'Ernest, que ha fet de padrí, a moltíssima gent que ha col·laborat. 80 entitats, 250 persones inscrites, també va ser un encert als pòsters. Perquè és veritat que serà el primer material que penjarem a la web. Per tant, ja tenim 40 pòsters, que vol dir 40 entitats, i com que un dels objectius que acabem d'aprovar és anar creixent amb entitats, també els demanarem que facin un pòster, diríem. Ara no en format paper, per penjar-la a la web, perquè ja tenim una primera feina que permetrà en síntesi veure què fa cada entitat i per altre costat també les adreces i els contactes i els horaris. Ja haurem fet una primera feina. No vaig poder estar tota la tarda d'ahir, però en resum el que hem parlat amb tres taules rodones és primer, i també ens ho hem de dir, la situació de voluntariat d'Osona.
De fet, el registre que té la Generalitat diu que Osona és una de les comarques amb més entitats de Catalunya, de tot tipus. I parlo ara de voluntariat, però es va constatar no només la bona salut, amb alguns warnings, no?, aquest forat negre que va sortir d'una etapa de les vides, el pes potser de la constància de persones sèniors en les entitats de voluntariat, que això no és negatiu, sinó que és positiu, no?, però en tot cas molt optimisme en relació que jo crec que això no té retorn, no té retorn, i al contrari, crec que la gent cada vegada pensa que aquesta vessant de la vida altruista forma part de la vida, no com un complement, sinó de la vida. La segona era el futur, què hem de fer, quins són els reptes, quines són, com hem de captar voluntaris, la conciliació dels temps, el valor d'altres coses, bueno, tot el que s'ha parlat amb entitats que tenen escales molt diferents, locals, comarcals, nacionals, internacionals. No? No? També hem vist aquí, a Osona, i a la taula següent d'avui Bones Pràctiques, indistintament. La gent fa moltes vegades voluntat pròxim i voluntat i voluntariat internacional, o com a mínim té interès. I a lo millor a l'internacional no és presencial, però hi col·labora doncs, econòmicament o fent accions de divulgació, etc. I això també és un altre fenomen, perquè en general, si tu tens una motxilla que forma part d'allò que deia ahir dels circuits neuronals, no és només per una cosa. I per això és molt que la gent aprengui i trobi la recompensa, que vam quedar ahir, el valor que t'adona, que no és monetari però que és un altre valor, i això queda en el teu subconscient i s'activa en qualsevol moment, en qualsevol cosa. Això és així, és així, és en conducta. Sempre no pensem que el més important és que et passi això. També instruments, perquè és cert que les plataformes, necessitem plataformes per fer les coses més fàcils. No? I ara hem acordat un altre objectiu, que era també aquest congrés, també va néixer per veure si érem capaços, després molts debats, jo he estat en molts, alguns intensos, alguns de discrepàncies profundes, un dia vaig entrar en una reunió que, sort que vaig arribar, em sembla, perquè... No hi havia discrepàncies sobre l'objectiu, sinó sobre el com. Ho recordareu. Vaig arribar tard a una reunió i vaig trobar una discussió, en fi, pujada de to, en relació al com, no al què. El com, a la vida, hauria de ser fàcil arribar a un acord, si estàs d'acord amb el què. Encara que ara no passi, però és igual. Però el més important, no? És a dir, el més important és, si acordem el què, hem de trobar el com, que és el que ara... A veure, què hem aprovat avui? Hem aprovat una gestora on també, si us sembla, la universitat tindrà un membre. No per fer usurpació del voluntariat, nosaltres també tenim voluntariat, ja s'ha vist, hi ha professors, alumnes, etc, però simplement per acompanyar, fins que algú decideixi doncs, que ja no cal l'aixopluc, diríem, físic, de l'espai físic o de la web o que sigui de la universitat. Però el que hem aprovat és aquesta gestora i una associació, perquè hi ha una associació. Una associació que estarà formada per persones que representaran entitats. Això és rellevant, eh? Totes les associacions són ad person, perquè si no, com deia el company, seríem una federació. Després de molta discussió, es va decidir fer-ho de moment fàcil, al futur veurem, que és una associació de persones que seran votades o diríem, delegades per les seves entitats. Perquè aquesta no és una associació de voluntaris nova, que això ja ho hem anat discutint i dit, però l'associació, perquè és la fórmula més simple, serà sempre és de persones físiques, perquè si no, no seria una associació, però aquest és un element important, important. I hi haurà institucions que no formaran part d'aquesta associació, però podran adherir-se, que també ho ha dit el senyor Joan Torró. Per la seva naturalesa, el Consorci Hospitalari Públic és una entitat de dret públic i, per tant, bueno, podria estar, però en tot cas serà una entitat, m'ha dit
el Joan López, pues, associada, no? Associada, adherida. No, com a, no tindrà. Bueno, per tant, aquí anirem construint, jo crec que sí que s'ha fet l'esforç de que sigui no només social, tot i que és cert que els que estem aquí, la majoria veniu del món social. També hi ha hagut esportiu, etc. I què s'haurà de fer a partir d'ara? Jo sóc molt pragmàtica, eh? És a dir, el pragmatisme no està renyit amb l'idealisme, al contrari. Perquè si no l'utopia no arriba mai, per tant, val més a ser pràctics també. Ens hem d'organitzar i hem de fer, escriure, com la missió que tenim, la visió que tenim, el que sí que hem constatat és que tenim valors compartits. Això serà fàcil d'escriure, no? I llavors hem de veure quins són els objectius a curt termini i a mig termini i quin és el pla d'acció i quin és el finançament. Un finançament com aquest congrés totalment auster, totalment auster i transparent, perquè és cert que estem parlant d'entitats, no? que visqueu de l'austeritat i de la falta de recursos, i per tant, igual que hem fet aquest congrés, doncs, escolta, entre tots farem tot allò que podem, ara necessitarem una mica de recursos per fer algunes qüestions que ara ja de fet s'han aprovat. Una és la web. Jo crec que aquesta està clar, que s'ha de fer una web que permeti que tothom sàpiga les entitats de voluntariat d'Osona, què fan, com contactar-hi, és igual que siguin de qualsevol nivell, però que actuïn a Osona, que actuïn a Osona, i ha de ser una web viva, perquè no pot ser una web i una web viva. Això ja configura un segon element que havíem comentat. Caldrà veure si tenim mini recursos perquè hi hagi una persona que pugui acompanyar, no només a tenir viva la web, sinó també a funcions compartides a lo millor d'entitats molt petites per qüestions administratives. Ja pot ser un segon objectiu que ho vam comentar, per fer fàcil la vida a algunes entitats que els costa, perquè ja hem compartit. L'altre són elements més ja de què fer. Està clar que estem construint un relat compartit a favor del voluntariat. I a més ara tots els instituts obligatòriament hauran de tenir aquest aprenentatge i servei, i aquest és un element que és també un objectiu molt important, que és adreçant-se en els nens i nenes, en els joves, no? A través d'aquests projectes que ara han d'estar presents en el projecte educatiu de cada centre. No és voluntari. No és voluntari a partir del curs vinent. I aquest també és un altre element que també com a plataforma de moment i com a associació, més enllà de que cada entitat, llavors, evidentment, els alumnes podran triar entre les entitats anar a fer voluntariat, ja s'entén, no? Però, en canvi, que nosaltres puguem ser aquest element per dir l'institut existeix, tal, us hem de posar contacte, els àmbits, etc. Llavors haurem també de veure com ens ordenem, que jo crec que ens ho podem ordenar també per municipis, no? Acompanyar en aquests municipis els ajuntaments. Però l'altre element tercer és la relació que potser l'hem discutit poc amb les administracions. Quina relació esperem amb les administracions? No cada una de les entitats, però com a voluntariat. Quins són els punts forts, quins són els punts febles, com desburocratitzem la nostra relació, com ho fem més fàcil, no? Quins són els límits de protecció de dades, bé, tot això ja m'enteneu, perquè clar, ara si cada entitat ha de tenir un DPO, bé, un delegat de protecció de dades, ja en fi. Per tant, bé, doncs això no és menor, eh? No és menor, perquè està clar que aquí no passa mai res fins que un dia passa. I les entitats grans això ho tenen més o menys superat, però les entitats més petites, i això sol requereix que contractis algú que hi entengui i que a més sigui oficialment el teu delegat. Dic aquest tema, però em podria portar moltes més, la cessió d'espais, en fi, tot això que acabem complicant. Per anar a l'objecte més important, com podem enfortir els resultats del voluntariat? Que sembla fred això que dic, doncs no. Jo que estic acostumada de venir d'un sector que tot el dia parlem de resultats, resultats en salut, resultats d'activitat, resultats de cost-eficiència, no sé què, que és un rotllo de salut, però és un rotllo, però ens mesurem. I estandaritzem la mesura.
I això, com que vosaltres teniu molts resultats, però ningú ha posat l'estandardització dels resultats. I aquest és un element molt important. I aquí la universitat per això també hi està present. Perquè és evident que hi ha metodologia estandarditzada internacional per veure si avui desapareixéssiu tots, què passaria? Bueno, en fi, passaria? Pues bueno, va, posem-ho. I com podem millorar conjuntament? Totes les entitats que us dediqueu a la solitud no desitjada. Va, vinga. Hi ha potser entitats que ni pensen que es dediquen a això i en realitat s'hi dediquen. Bueno, doncs els posem en comú i veiem amb l'administració, que deu saber com a mínim quines són les persones o entre tots hem de saber-ho, doncs, si aquest és, imagineu que aquest fos un dels elements més importants o l'altre. Escolta'm, totes les persones que tenen necessitats alimentàries, de subsistència, molt bé, què fan les administracions i què fan totes les entitats com vosaltres perquè no quedi ningú com a mínim a la comarca sense que sàpiga que hi ha molts llocs. I això també, doncs un usuari també pot posar-se a la web per veure exactament el millor cos que no sap, o és igual, o altres, diversitat funcional, etc. Jo crec que hi ha un tema de relat, hi ha un tema de projecte, que és el més important. I després de trobar relats fàcils, que la gent entengui que nosaltres el que estem construint és comunitat. I sense el voluntariat no es construeix comunitat. I aquí ja ho debatrem, ja debatrem les fronteres entre les polítiques públiques, no? Les obligacions de les administracions, el paper complementari del voluntariat, tot això és una frontera difícil, difícil i no menor, fem beneficència, no fem beneficència, què fem? Fem substitució durant un temps, però alhora empenyem a que els altres ho facin, bueno, ja ho sabeu, tot això que en aquests últims anys de crisi se'ns ha tornat a despertar molts d'aquests debats, no? Però hem tendit a ser pràctics. Maneres molt més fàcils de resoldre alguns temes i això li compete acompanyant a les administracions i nosaltres doncs, també doncs, acabem complementant altres debats que també haurem de fer, aquelles entitats que és el professional, entitats que tenen professionals, entitats que tenen voluntariat, que també n'hi ha, evidentment. Bueno, doncs tot aquest món. Ara nosaltres construïm comunitat. Jo crec que aquest és un element molt important. Acompanyem. Hi ha un projecte que ha començat a dir, que és sobre la ciutat cuidadora, que també està en etapa que estava pensada inicialment potser per persones al final de la vida, però en canvi, si això poguéssim fer en termes generals, potser pues seria modelització, no? D'alguns projectes de pobles i de ciutats, no? On tothom té un objectiu compartit i que és d'acompanyar-nos uns als altres. Cadascú les seves responsabilitats. Jo crec que aquest és un element. I acabo amb el paper de la universitat. La universitat és que hi ha de ser, perquè és que si no, no té sentit tenir una universitat territorial. O dir que som una universitat territorial. Nosaltres, per descomptat, les universitats el que fan doncs, és docència, recerca, però també transferència. I la transferència és de fora cap endintre, dintre cap enfora. Nosaltres també estem en un moment de revisió interna del voluntariat, bàsicament de promoció del voluntariat als nostres alumnes. Dit aprenentatge i servei o voluntariat més lliure o altres qüestions, és igual. Aquí també estem donant-hi una volta interna per acabar de veure com també aportem voluntariat des de la comunitat universitària. Però més enllà d'això, nosaltres, per descomptat els espais, doncs, la seu d'aquesta plataforma, si considereu, pot continuar estant aquí. La secretaria mínima que podem acompanyar-vos també. I més enllà d'això, doncs, dintre de la plataforma, amb aquests debats que haurem de fer molta més profunditat en aquest temps, no? Que jo també que sóc pràctica i com que tampoc el temps corre, penso que a l'abril no només hem d'aprovar l'associació, sinó que hauríem de discutir el pla d'acció doncs, 2020-2025. Em sap greu, perquè
perquè em sembla que el temps corre, no? I com a mínim, i poder no l'aprovarem aquest abril, i l'aprovarem en el congrés proper, no? De quan sigui de final d'any de l'any que ve, no? Però a mi em sembla que ha d'haver-hi una part de la gestora que hi ha sempre online, perquè ara també ho tenim més fàcil amb totes les entitats i persones que tinguem, que ja comenci a dir que són les qüestions que hem de fer, no? I per tant, penseu que nosaltres som part de la plataforma, som part d'aquesta construcció de valors més enllà de la formació reglada que hem de donar i donem, i la recerca que hem de fer com a universitat, i que, en fi, ens tindreu perquè hem nascut junts, i de fet avui el que hauríem de celebrar és aquest naixement. Moltes gràcies. Si hi ha algú que vulgui dir alguna cosa, ara és el moment. Si no, és només una pinzellada, res, mig segon. La Marina ens ha obert una porta molt important, no? Perquè si fem cas i tirem endavant tot el que diu ella, voldrà dir que segurament aquesta serà la primera comarca del món mundial que passa o capaç de mesurar l'impacte del seu ADN de voluntariat aquest que dèiem, l'impacte que té en el PIB de la comarca. Vol dir que... Això és molt important. Vol dir que hi ha moltíssimes coses per endavant, les anirem discutint, parlant. Quedeu-vos on ens quedem, jo sobretot em quedo amb un missatge. La coordinadora només ha de servir per una cosa que heu de tenir molt clar, molt clar, molt clar, que és que ens ha de fer tots més fàcil l'acte d'estimar. Adéu. Molt bé.